I malgrat les constants recomanacions per evitar que la gent pugui a la serra per veure la neu, alguns municipis han estat pràcticament envaïts pels visitants. És el cas de Valldemossa, on els residents i comerços estan des d'ahir cada vespre sense aigua per una avaria al pou que n'abasteix tot el municipi, i alguns habitatges encara no han recuperat tampoc l'electricitat. Tot i això, avui migdia la cua de vehicles que intentaven arribar fins al municipi era quilomètrica. Cotxes, cotxes i més cotxes. Són imatges d'avui migdia. Centenars de persones han tingut la mateixa idea, anar a Valldemossa a veure la neu. Un degoteig constant de vehicles des de primera hora. I els que ho han aconseguit han aprofitat. Avui que no tenim feina, pues, hem aprofitat que fa neu per pujar a veure un poquet de neu. I ben prestat, perquè si no, d'aquí un parell d'hores ja no n'hi haurà o estarà ple de gent. Sense cap tipus de remordiment per no fer cas de les recomanacions. Jo he cercat en Google i Valldemossa no està tallat, podem venir, si has d'anar més lluny, no, però... Als carrers del centre també molt d'ambient, visitants a les tendes de souvenirs i els negocis que han pogut obrir. Bueno, va haver un poc la nieve, les vistes i... Sobretot comida. I deixant de banda la cara amable dels efectes de la borrasca Julieta Valldemossa per xerrar també dels problemes que encara pateixen alguns dels residents. Alguns continuen sense subministrament elèctric i la majoria del poble s'ha quedat també sense servei d'aigua després que el pou que subministra tot el poble hagi patit una avaria. I és que els pocs negocis que han pogut obrir fan feina com poden. La de gom en gom i fent feina molt malament. Estem sense lavavajilles, sense banyos, sense poder oferir un servei de sanitari a la gent. I després estem empleant tassons de paper. El mateix els veïnats a casa seva, que ho duen amb resignació. Paciència, paciència, perquè no és culpa de ningú en concret. És culpa de Jacqueline, de Juliet. Una part del poble està sense subministrament elèctric des de dilluns, mentre que hi hora baixa l'avaria d'un dels transformadors que hi ha al pou que abasteix d'aigua a Valldemossa, ha obligat a tallar-ne el servei. Els tècnics hi fan feina a marxes forçades i esperen poder restablir-ne el servei al llarg de l'hora baixa.